Bé, contents perquè tornem a guanyar el nostre camp, ens fem forts, porteria 0. Sí que, com sempre, es poden millorar coses amb el joc i això, però estem contents. Els xavals han tornat a competir bé, 3 punts i a seguir. Sí, sobretot ens ha costat molt la primera part el trobar joc, perquè ells estaven molt ben tancats i això, i nosaltres no jugàvem ràpid, i ens costava molt. La veritat és que el gol ens ha donat més tranquil·litat i la segona part ja sabíem que ens trobaríem més o menys, que ells se començarien a estirar, i el segon gol és això, et dona més tranquil·litat, més confiança, saps? El saber que portes un avantatge, però bueno, ja ho sabíem, tot i que crec que a la segona part, després del segon gol, podíem haver aprofitat més els espais que teníem, però bueno, al final els xavals després han defensat bé, ens hem compromès al treball defensiu i contents. Sí, nosaltres sabem que si defensem bé, doncs som un equip competitiu i que el primer és defensar bé, que després hi haurà fases o dies o estones que podrem jugar més i podrem tindre més ocasions, però crec que nosaltres creiem que a partir d'una bona defensa, una solidesa, doncs a partir d'aquí després ja tindrem més resultats. Sí, molt contents, perquè no ens ho esperàvem ningú, els xavals competeixen molt bé, tot i que hi ha hagut dies que potser no ens haguéssim merescut tant, però al final, si tu treballes bé, competeixes bé, doncs tens més opcions de poder treure resultats. I la veritat és que estem molt contents perquè, tot i el primer partit, els altres dies hem guanyat i hem jugat més o menys bé i hem competit molt bé.